Som els que no volem pagar el seu deute. No devem. No paguem. Som els que volem informar-nos. Informar-nos. Per crear alternatives. Som les que volem bastir un ajuntament que prengui decisions col·lectives. Exclusives, actives, directes, participatives. Creiem en la territorialitat completa. Creiem Via com a motor del camp. Som els que lluitarem per acabar amb els seus privilegis. no som mercaderies. Volem uns serveis públics, transparents i de qualitat. No som un negoci. És que creiem les paraules. Cal recuperar el seu significat. Les coses pel seu nom. Hem perdut la por. Volem recuperar la democràcia. Entre totes, tot. Volem la independència plena, la real.